Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Apareixen les restes de persones afusellades durant el franquisme en el cementeri municipal de Gandia. Josep Alandet abandona Compromís per a liderar Projecte Gandia. Han aparegut en el cementeri de Gandia els cossos de persones afusellades durant el franquisme. I es van donar compte que el passat 21 de març s'havien reprès les excavacions en el cementeri gandià per a trobar el que la tradició popular s'havia encarregat de mantindre en vida, que existien restes de persones que havien patit la repressió del règim dictatorial, que en algun moment, després de la Guerra Civil, havien sigut afusellades i soterrades en una fossa comú del cementeri municipal. Ahir es donava a conèixer que s'havien trobat quatre dels primers cossos. Es pensa que hi ha restes d'hasta 62 persones de Gandia, la Safor i comarques veïnes, el que representa per als familiars de les víctimes del franquisme una esperança de reparació i de justícia després de més de 80 anys esperant, com ha indicat el regidor de Memòria Democràtica de Gandia, Nahuel González. Parlem de víctimes que van ser afusellades després de la guerra, no estem parlant de periodes de guerra, estem parlant ja en un període on el règim se consolidava i que conscientment afusellava a veïns i veïnes de Gandia. I al final el que volem és tancar ferides, el que volem és reparar, no s'està buscant l'odi, sinó que s'està buscant poder avançar democràticament en un país on no hi ha cap persona que tinga un avantpassat enterrat o tirat a una cuneta. I en aquest sentit a Gandia, després de 3 anys intentant-ho, amb suport de la Conselleria de Memòria Democràtica, podem dir que estem un poc més a prop d'aquesta justícia i estem més a prop que aquestes famílies puguen tindre descans. Després de trobar les despulles humanes, s'entra ara en una segona fase, en la que es tractarà d'identificar els cossos. El que sí està clar en una simple inspecció visual és que es tracta de cossos de l'època, que van ser violentats i tirats de qualsevol forma en la fossa, al temps que s'observen en els cranis signes d'entrada i eixida de bala. La tècnica arqueòloga Arantxa Janssen, de l'empresa Arqueoantro, ha donat compte de l'operatiu que està en marxa. Nosaltres, a l'hora de poder documentar que estem en una fossa de repressió franquista, el primer que fem és documentar els traumatismes perimortem que podem localitzar en cranis, també en altres parts del cos i normalment també si podem trobar algun projectil. Això són les primeres evidències que manegem per a poder portar a càrrec aquesta determinació. La fossa on s'han trobat els cossos presumiblement passa per baix dels actuals nínxols que estan construïts. En una segona fase entrarà ja la identificació dels cossos amb ADN dels familiars. Estem en un moment inicial d'excavació i fins a que no excavem el primer nivell de cossos no sabrem la disposició real de lo que és la fossa i com continua la fossa. Aleshores, en un principi sí que tot pareix indicar i apuntar que es clavaria per baix de la caseta de nínxols i hauríem de determinar finalment quin seria el procedir. I una vegada fet això, ja es poden fer els contrastos i els treballs d'ADN. El president de l'Associació de Republicans de la Safor, Salvador Sánchez, ha indicat que avui és un dia en el que els familiars comencen a sentir que se'ls fa justícia. Ara és tot diferent. Ara ja no tenim que suplicar, buscar ajudes per a fer això. Ara té l'Estat l'obligació de trobar-ho, perquè són persones violentades, mortes en violència, i la llei diu que tenen l'obligació de trobar-les. Com a associació civil, que no som una associació de cap partit, anem a demanar a tota la ciutadania que s'impliqui, que tinga el valor de jutjar això. Si ho consideren meretjarosos o memòria histèrica, que van dir, les persones no saben. No s'han parat a pensar que això és l'abuelo d'algú? La
La Guàrdia Civil de València ha intervingut en la detenció de dues persones autores de diversos robatoris comesos en claus mestres en vivendes de tavernes de la Vall Digna. Als dos homes de 32 i 45 anys de nacionalitat russa se'ls atribueixen total 7 delictes: robatori amb força, robatori amb violència i intimidació i lesions, ja que en un dels assalts a una vivenda els seus habitants es trobaven a l'interior. El valor aproximat del sostret és de 85.000 euros entre joies i diners en efectiu. L'operació Llaverus va començar en adonar-se els agents de l'increment de robatoris comesos en domicilis habitats des del començament d'any en què els autors utilitzaven claus mestres o similars per accedir a l'interior. Aquestes claus no deixaven rastre d'haver forçat espanys. A finals de febrer, després d'un avís de robatori amb violència, la policia local de Tavernes aconsegueix detindre a dos autors del robatori quan tractaven de fugir del lloc dels fets. Se'ls intervenen efectes que podrien haver sostret de l'habitatge, a més de 15 claus mestres fabricades a mà i un pot contenint tires d'alumini per a la impressió de l'interior d'espanys. Les víctimes d'este robatori, la propietària de l'habitatge i el seu pare, van haver de ser traslladats al centre mèdic i a l'Hospital Francesc de Borja després d'haver rebut punyades i patades per part dels lladres. Durant la inspecció, els agents van comprovar que havien accedit a un altre habitatge del mateix edifici i, de fet, van trobar als autors del robatori un alumini d'impressió que encaixava a la perfecció amb el pany de l'habitatge. Fruit de la investigació, es va comprovar que els autors es desplaçaven des d'Alacant. Després de passar a disposició judicial, s'ha decretat l'ingrés a la presó per a tots dos detinguts. Ja és oficial. Ahir per la vesprada, el ja exportaveu de Compromís Més Gandia Unida en el consistori, Josep Alandete, anunciava que abandona la seva formació per a integrar-se i ser cap de llista de la nova plataforma política Projecte Gandia. Una opció que compta amb històrics dirigents, com Joan Francesc Peris per els Verds de Gandia o la regidora de Compromís, Laura Morán. Josep Alandete assegurava que pren esta decisió amb una sensació agredolça, ja que s'ha donat de baixa de la formació que l'ha portat a ser càrrec públic en el consistori gandià i on militava des de fa 15 anys. I per un altre costat, amb una gran il·lusió per un projecte polític al que ara s'uneix. La tendència majoritària i oficial de Compromís és un altre tipus de projecte. Ens hem vist obligats, tant el grup de suport com jo, a anar-nos-en de Compromís. I il·lusionats a seguir treballant per Gandia, en Projecte Gandia. Per això he acceptat encapçalar aquesta llista després de l'oferiment tant de Joan Francesc Peris com de Laura Morán, perquè ens estimem la ciutat i volem seguir treballant per les persones. En qualsevol cas, Alandete assegurava que si són decisius per a constituir un futur executiu en Gandia, ells es presenten com a garants de revalidar el govern dels Serpis. És més, el ara cap de Projecte Gandia assegura que no tindrà ningú problema per a pactar en Compromís després de les eleccions, si fos necessari. I pel que respecta al seu càrrec municipal de vicealcalde i de delegat d'urbanisme, queda supeditada la decisió del que passe a la màxima autoritat de la ciutat, a l'alcalde José Manuel Prieto. Som uns fers defensors d'aquest govern que pense que està contribuint a fer aquesta ciutat amable a la mesura de les persones. En aquest sentit, la nostra opinió és que no té per què haver canvis en el govern, perquè nosaltres som uns fers defensors d'aquest govern i la nostra tasca durant els 4 anys és remarcable i no pensem que un conflicte intern d'un dels partits que conforma el govern no ha de repercutir en la vida de les gandianes i els gandians. Per part del grup municipal de Compromís Més Gandia Unida, ara serà portaveu Alicia Izquierdo. El grup municipal reclama més a l'alcalde que retire totes les competències i delegacions a l'Andete i que passen a estar ocupades pels representants de la formació nacionalista. La Setmana Santa de Gandia d'enguany arriba amb moltes novetats. Propostes de diverses germandats quant a nous actes religiosos, modificacions de recorregut i horaris en altres desfiles processionals i fins i tot noves túniques o mantells per a donar-li més llustre a algunes imatges. Apostes de les 18 germandats amb el suport de la Junta Major per aportar un plus de qualitat a una festa declarada d'interès turístic nacional. Entre els actes nous destaca el Via Crucis de la Germandat de l'Entrada de Jesús a Jerusalem o la nova trobada entre la Verge i el Crist de la Bona Mort, així com un acte del Santíssim Ecce Homo que serà el Dijous Sant en la confluència del passeig amb la Vila Nova.
També la Germandat de l'Oració de Jesús en l'Hort estrenarà processó de trasllat demà, dissabte de Passió, un acte obert a tota la ciutadania i on la imatge del Crist serà portada en alguns trams íntegrament per dones. També hi ha novetats relacionades amb l'ornamentació de les imatges processionals. És el cas de la Germandat de l'Ecceomo, que continua treballant en l'acabat del tron de la Verge, que ja participarà enguany en la processó, encara que només estarà acabada la part frontal. Se suma també a aquestes novetats el Nazareno, que portarà nova túnica que estrenava el mes de febrer passat. Està brodada amb fil de plata sobre vellut morat. A més, la imatge de la Germandat de Sant Pere Apòstol com a novetat en aquest 2023 serà portada per funcionaris d'institucions penitenciàries. La entrada de Jesús en Jerusalem, per exemple, està reconstruint el Calvari destruït durant la Guerra Civil a Beniopa. Farà un Via Crucis nou el dimarts sant. Hi ha tres germandats que introduixen novetats en el recorregut, que són el Silenci, la Flagel·lació i la Santa Fas. El Nazaré incorpora una nova túnica, que fou estrenada el darrer 25 de febrer. L'Ecceomo, un nou encontre. Per part seua tindran canvi de recorregut el Santíssim Crist del Silenci, la Germandat de la Flagel·lació i les de la Santa Fas, mentre que el davallament avança l'horari del tradicional Via Crucis amb la imatge del Crist del Perdó el dimecres sant. A això se sumen els actes especials del Sant Sepulcre o la nova marxa de la Santíssima Creu. El davallament canvia l'horari per a que puga haver-hi més públic i serà a partir de les 9 de la nit, no l'horari de la processó, estic parlant de l'horari del Via Crucis del dimecres sant. I el sepulcre, pues, què dir del sepulcre, que celebra 150 anys i té una processó extraordinària prevista per al 29 d'abril i té també la presència de l'agrupació musical Passió de Linares el 28 d'octubre. A més, per exemple, la Santíssima Creu ha fet més gran el patrimoni històric artístic amb la estrena d'una composició musical que es titula Al peu del carrer. La diputada de Modernització, Menchu Balaguer, ha visitat la Safor per a conèixer de prop com s'ha implantat el projecte Connecta València, territori turístic intel·ligent i sostenible, una iniciativa pionera que naix amb l'objectiu d'adaptar i millorar l'experiència turística de tots els municipis de la província. A través de les àrees de modernització i turisme, el projecte arriba als 266 municipis valencians de manera totalment gratuïta. A tots se'ls dota de la infraestructura necessària per analitzar el flux de turistes en el seu territori i el seu impacte en el medi ambient mitjançant la instal·lació de dispositius que mesuraran la mobilitat i la qualitat ambiental. Des de la millora de la infraestructura tecnològica s'instal·la una estació meteorològica per municipi i se situen en cadascun d'ells, depenent de diversos factors, tòtems turístics interactius, dispositius de detecció de mobilitat per a conèixer de manera anònima com actuen els ciutadans i turistes i 1.300 mesuradors mediambientals i una xarxa que donarà cobertura provincial als dispositius dels municipis adherits. En la Safor tenim pràcticament un 20% dels tòtems que hem instal·lat en la província. S'ha actuat en els 266 municipis amb estacions meteorològiques, amb medidors ambientals, amb sensors de mobilitat, amb diferents implementacions turístiques, però en concret els tòtems estan en 9 municipis de la Safor. L'alcaldessa de Potries, Assumpta Domínguez, ha destacat que el que es persegueix realment amb aquest projecte és que els municipis siguin més competitius i atractius per al turisme, incrementant el seu coneixement per oferir una millor experiència al visitant. Tot això s'aconsegueix amb una xarxa de recollida d'informació de l'impacte turístic en cada territori, amb la finalitat d'obtindre un Big Data que serà clau per entendre i millorar les diferents polítiques per a impulsar el turisme. El que estem fent és que aquesta bretxa tecnològica que hi ha entre els municipis o les ciutats més grans i els pobles més menuts cada vegada s'acurta i, per tant, és molt important. Important per a que quan els visitants arriben a Potries tinguin accés directe a tots aquests productes turístics que hem anat generant els darrers anys, però és que, a més, a nosaltres també ens dona informació de on s'ubiquen els fluxos d'aquests turistes. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable.
descobrís el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.